sóc el Javi Legarreta de Recursos Educatius, poso la imatge ara, i avui contem amb el Toni Cortés i la Mireia Arran, que són els delegats de protecció de dades, que ens parlaran sobre la privadesa de dades en la situació actual que vivim, tant per la docència com per l'avaluació. Fa poquet s'han lliurat les directrius per a l'avaluació i la guia d'avaluació, i en ella se reflexa, queden ja explicitades totes el treball que han fet Toni i Mireia en relació a aquest àmbit, però van considerar adient per les consultes que hi havia i tot això, que seria interessant per tots vosaltres un webinari sobre aquest assumpte, i ja sense més dono pas al Toni i la Mireia. Hola, bon dia. Benvinguts. El que intentarem fer és explicar-vos una mica els motius i tot el que hem hagut d'estudiar per poder permetre la docència i l'avaluació virtual a distància, tot nou per nosaltres. I, a més, us farem un repàs de totes aquelles recomanacions i no recomanacions que estan descrites en els documents que us ha parlat en Javier. Gràcies, Javier, per cert. Toni, vols explicar alguna cosa més i ho comencem? Bé, jo només vull comentar que sabem que és un repte important el tema de la docència en la situació que ens trobem, que ens agradaria a nosaltres i a tota la gent que ha participat en totes aquestes feines per deixar aquest material preparat. Ens hagués agradat moltíssim tenir-ho abans, ho hem tingut quan hem pogut, i que agraïm molt també l'esforç que fa tot el professorat per adaptar-se a aquesta situació. I bé, igual que tots hem de ser una mica de flexibles i hem de tenir comprensió en totes aquestes situacions, doncs també que sapigueu que hi estem treballant. Qualsevol problema que tingueu, doncs sempre que no el puguem resoldre ara mateix, estem a la vostra disposició i bé, que treballem junts per tirar endavant tot això. Molt bé. La veritat és que, bueno, ja ho veurem en la presentació, però és un tema que està en constant interpretació, evidentment, per la situació en què ens hem trobat i les circumstàncies que hem hagut d'anar reinterpretant-nos a marxes forçades, no només nosaltres, totes les universitats, l'Agència Espanyola de Protecció de Datos, l'Autoritat Catalana, etc. Bé, comencem, anem per feina. Qualsevol consulta després la fem a través del xat i intentarem respondre-la, si no la podem respondre i ha de ser objecte d'estudi, també us ho direm. Sí? Molt bé, anem a presentar-nos una mica, perquè hi ha gent que ens coneix i hi ha gent que no ens coneix i, a més, no sé, no, és una figura que de moment no és del tot coneguda, però serà coneguda. Qui és el DPD de la URB o qui són els DPD de la URB, millor dit, i quines són les seves funcions? A la teoria diu que el delegat és qui vella perquè en l'àmbit de la universitat es protegeixin les dades personals com un dels drets i les llibertats fonamentals de les persones físiques. No oblidem que la privadesa de dades és un dret fonamental, per això es regula per llei orgànica. Sí? És una figura que va ser creada per al Reglament Europeu de Protecció de Dades. Quan ens referim al Reglament Europeu, se'l coneix vulgarment com RGPD. I surt en diverses ocasions, no ens adonem i posem RGPD, doncs és el Reglament Europeu. És exigible en totes les administracions públiques i les empreses en determinats casos i és des del 25 de maig del 2018. Sí? A la universitat aquesta figura són dues persones, l'Antoni Cortés, coneixeu, que és des de l'àmbit més tecnològic, el Toni Cortés és tècnic de seguretat també, i jo mateixa que cobreixo més l'àmbit jurídic. Així, d'alguna manera, aquesta figura de delegat de protecció de dades té dos cabezas pensantes o dos cabezas que adaptemos lo que podemos de cadascuna dels del seu àmbit i així ens complementem. D'acord? Hi ha una adreça creada expressament, que és la de dpd@urb.cat, on allí, quan ens envieu les coses, intentem resoldre-les. Últimament tenim moltes consultes i fem el que podem perquè, a més, ens dediquem quan podem també, perquè el Toni
és tècnic de seguretat i fa moltes altres coses, i jo, si em coneixeu, soc vicesecretària i faig altres també. Llavors, fem el que podem, però ens anem en sortint de moment, per sort. Una qüestió que us volíem dir que és important, crec, és que el delegat de protecció de dades assessora. En tot cas, en aquest procés que hem hagut d'avaluació a distància i de docència virtual que hem hagut d'interpretar i avaluar, en tot cas, hem assessorat, qui decideix, evidentment, és l'autoritat acadèmica, els vicerrectors competents en aquest cas. Seguim. Ja us hem apuntat abans. I no cal que us ho expliqui gaire, perquè som conscients tots que estem en una situació excepcional i nova. I llavors, realment s'ha fet un esforç col·lectiu, no només, evidentment, des del punt de vista de la privadesa de dades és col·lateral, diguéssim, col·lateral important perquè és un dret fonamental, però és evident que tots els col·lectius hem hagut de fer un esforç de reinterpretació, començant per als docents, evidentment. Llavors, això ha fet que, tinguem molts informes, tinguem algunes guies de la CRUE, de delegats de protecció de dades, informes de l'Agència Espanyola de Protecció de Dades i de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades. Les nostres interpretacions s'alineen perfectament amb amb els informes de la CRUE de delegats de protecció de dades, que és un grup específic format per delegats de protecció de dades de les diferents universitats espanyoles dins la CRUE, i s'alineen també amb els informes de l'Agència Espanyola i de l'Autoritat Catalana. En qualsevol cas, aquests informes són accessibles. No sé si estan penjats en algun lloc, ho podríem mirar, i si de cas ho pengem a la nostra pàgina web, Toni. Què hem hagut de fer? Hem hagut de modular la garantia de dos drets: el dret a l'educació, el dret a la protecció de dades personals i el dret a la intimitat familiar i privada. Llavors, hem hagut de ponderar drets fonamentals, i això no és complicat de fer, perquè s'ha de ponderar i tenir en compte diversos principis que ara us comentarem. Llavors, per això us comentàvem allà en el principi que ens estem inventant, i és que és així. Contínuament, arran de preguntes vostres també i consultes d'altres universitats, anem fent interpretacions i solucions que són vives, perquè la nostra universitat és presencial, essencialment. I llavors en això no ens havíem trobat mai i no ho havíem hagut d'analitzar mai. Llavors estem buscant solucions contínuament, perquè nosaltres hem intentat pensar les possibles consultes i els possibles dubtes, però és evident que no podem pensar en totes les casuístiques, i per això moltes vegades ens feu alguna consulta i no tenim la resposta en el moment, sinó que hem d'analitzar i ponderar els drets i mirar si és proporcional o no, etc etc. Llavors, què ens diu la normativa? Quina és la llei que ens empara? El dret a l'educació inclou també el dret a ser avaluat, i també és un deure que ha de complir la universitat. I, de fet, en l'article 1 de la LOU, i això és important perquè és el que ens legitima a nosaltres per poder fer una docència virtual i una avaluació a distància, regula el servei públic d'educació superior. I l'article 2.2f de la LOU estableix que com a funció de la universitat, la verificació dels coneixements dels estudiants. A més, tenim moltes altres normes que no estan especificades aquí per no allargar-nos, i a més perquè no és necessari, tenim una llei orgànica que ens empara, no seria necessari anar posant altres normes, però en l'Estatut de l'Estudiant Universitari, que és un reial decret, també es recull com un dret i un deure al mateix temps. Un dret a ser avaluat dels estudiants i un deure de la universitat a avaluar els coneixements. Sí? Què hem hagut de fer? El que us comentava abans. Hem hagut de ponderar els drets. El dret a l'educació, el dret a la intimitat i familiar i pròpia imatge, i el dret a la protecció de dades personals. Per fer la ponderació de drets, el que hem de fer són judicis de proporcionalitat. Hem de mirar si la mesura que s'adopta és proporcional, és necessària,
i és idònia. Això és teoria dels drets fonamentals. Per qualsevol mesura, en el moment que hi ha dos drets que estan confrontats, cal ponderar-los i de la ponderació ens surt si es pot fer, si es recomana que es faci, si no es recomana que no es faci. Llavors, amb caràcter general, i ja acabo amb concepte normatiu que és bastant pal, soc conscient però crec que era important. En caràcter general, cal que tinguem en compte alguns principis, però no només ara, eh? Aquests principis els hauríem de tenir en compte en qualsevol activitat de tractament de dades que fem. Llavors, pel que fa a les dades personals, cal tenir en compte, sobretot, el principi de minimització de les dades. Què vol dir? Que la norma ens diu i ens obliga a només utilitzar aquelles dades que siguin necessàries per aconseguir la finalitat per la qual tractem aquelles dades. Sí? Si és, imaginem-nos, si amb el nom i cognoms és suficient per fer un tractament de dades, no cal demanar el DNI, no cal demanar el lloc de residència. Un altre principi que cal complir, i això us anirem repetint i us ho comentarà el Toni al final, és l'ús de canals i eines institucionals. Limitació en el període de publicació. No val allò de penjar una cosa, un llistat, i tenir-ho en eternum. No, quan acaba la finalitat que havia de complir, aquell llistat, aquelles dades personals, s'han de despenjar, s'han de deixar de publicar i garantir que el dret a la informació, i per això cal informar degudament a l'estudiantat. Per garantir el dret a la informació, us donarem unes indicacions que estan recollides en els annexos de les directrius i també en les guies de docència virtual que el Javier us ha explicat i, a més, estan penjades al model. I comencem ja a batalla. Respecte a la docència virtual, a aquestes alçades ja esteu superacostumats, estic segura, però us indicaré quatre coses. No deixa de ser qüestions molt lògiques, sí? Llavors, per la docència virtual, com us deia, no és necessari el consentiment de l'estudiant ni del professor per fer una docència virtual. La base jurídica, la legitimació per tractar aquestes dades d'imatge i veu, diguéssim, està emparada en l'article 1 de la Llei Orgànica d'Universitat, en què obliga la universitat té raó de ser per la prestació del servei d'educació superior. Llavors, hi ha unes recomanacions bàsiques, que també us les comentarà en Toni al final, d'enfoc de la càmera i recomanacions de tancar imatge i veu, sobretot quan parlem de l'estudiant, evidentment. Llavors, en cas de gravació de la videoconferència, perquè es vulgui penjar a l'aula virtual de manera que els estudiants puguin accedir en qualsevol moment, cal informar els estudiants d'aquest quadret que us posem tot seguit. Aquest quadret el trobareu a la guia de docència virtual que està penjada en el Moodle i llavors només cal que feu un cortar i pegar. Ara, repassant la diapositiva, ens hem adonat que cal canviar, hi ha una errada, Toni? El responsable no és aquest tractament per finalitat i la finalitat, estan canviats els quadres, ja ho canviarem. En aquest quadre, com veieu, es diu, s'informa als i les estudiants que les sessions per videoconferència poden ser enregistrades per posar-les a disposició de tots els i les estudiants de l'aula virtual i es recomana que les intervencions a l'aula es realitzin sense imatge ni veu. Aquest quadret d'informació de protecció de dades personals és la informació bàsica que ens demana el Reglament Europeu de Protecció de Dades que hem de posar per informació de les persones de qui tractem les dades. Llavors, el responsable de tots els tractaments de la universitat és la mateixa Universitat Rovira i Virgili com a persona jurídica. La finalitat del tractament és la prestació del Servei Públic d'Educació Superior. Sí? I llavors tenim dos caselles que sempre s'han de posar, que són els drets, és una casella típica, surten totes les quadrets i, de fet, són en tot aquest quadret surten qualsevol formulari que us recullen dades d'ajuntaments, diputacions, empreses, quan us aneu a inscriure en un gimnàs, quan us aneu a inscriure a qualsevol lloc, heu de tindre aquesta caselleta, informar-vos
informar-vos-ho de les dades. Quan s'ha de posar aquesta informació? Es recomana posar aquesta informació quan convoqueu els vostres estudiants i, si és possible, quan comenci la gravació. Passem als exàmens per escrit. Els exàmens per escrit tenen per finalitat verificar la identitat de l'estudiant, garantir el dret a ser avaluat i donar suport durant el procés d'avaluació. Això és important. Veureu que en cada diapositiva que parlem dels tipologies d'exàmens o proves, remarquem la finalitat perquè és la que ens legitima per fer aquell tractament de dades. Sí? Llavors, no és necessari el consentiment ni de l'estudiant ni del professor per fer els exàmens escrits, perquè la nostra base jurídica per fer aquests exàmens són l'article 1.1 i l'article 2.2F de la Llei Orgànica d'Universitats i també l'estudiant universitària, l'Estatuto de l'Estudiant Universitari, que us he indicat al principi. Estem legitimats perquè hi ha un article que ens diu que hem de fer, que hem de prestar el servei de l'educació superior, i a més hi ha un article al 2.2F que ens diu que tenim l'obligació d'avaluar els coneixements dels nostres estudiants, i a més és un dret dels estudiants. Els exàmens per escrit es pot visualitzar, però no es pot gravar. No es considera una mesura proporcional gravar-los, els exàmens per escrit, i els estudiants només es poden negar per causes justificades. Imaginem-nos casos de violència de gènere, per exemple, casos de salut, etc, etc. Aquests casos estan determinats en les directrius en les directrius i les orientacions, en algun dels dos documents, perdoneu, però no me'n recordo en quin dels dos documents d'avaluació virtual, està indicat què s'ha de fer en aquests casos. També és important remarcar-vos que el professorat pot demanar a l'estudiant que ensenyi el document identificatiu, i en el cas de classes múltiples, per evitar que altres estudiants puguin veure dades que no són necessàries, per allò del principi de minimització de dades que us he explicat al principi, es recomana, seria procedent d'alguna manera, que si l'estudiant ensenya el DNI al professor o el carnet universitari. El carnet universitari millor, diguéssim, perquè no conté cap dada més, però si ha d'ensenyar el DNI, que és una altra manera d'acreditar la identificació d'aquell estudiant, ho faci de manera que tapi altres dades que no han de veure la resta d'estudiants, que només es vegi nom i cognoms i la foto. Sí? Llavors, quina és la clàusula informativa en els exàmens escrits? És allò que us hem explicat, que un dels principis, i és que hem d'informar els estudiants de quin és el tractament de les seves dades. És la clàusula típica, que us deia, el quadret típic, que trobem en qualsevol formulari que ens recullen dades. L'hauríem de trobar, i si no la trobem, és exigible. En aquesta clàusula informativa s'hauria de posar, quan convoquem els estudiants, es recomana posar-la allí, i en qualsevol cas també podem posar-ho i informar-ne a l'inici de l'aula virtual de la classe que fem. Però sobretot, el que sí que hem de posar-la és en el moment que convoquem els estudiants. Sí? Llavors, aquí se n'informa que aquesta prova serà visualitzada en remot per verificar la identitat dels estudiants, per garantir-los els drets d'avaluació i donar-los el suport necessari. Ja li hem explicat la finalitat. L'estudiant ha d'avisar les persones que hi conviuen de tals circumstàncies i recomanar-los que no accedeixin a l'entorn durant la realització de la prova. Això és també important, perquè la universitat no és responsable de la visualització incidental d'imatges que puguin afectar la vida privada i familiar de l'estudiant. L'estudiant ha de saber que ha de mirar de que no es vegi, que no passi ningú per darrere, perquè si no passarà en la visualització de la prova escrita i no podrem evitar-ho. Això és, ha de ser l'estudiant que vagi amb aquesta cura. Llavors, a més, és important recordar-los que no és permès que l'estudiant capti imatges, així com també passa en la docència presencial. Moltes vegades hem de fer una fotocòpia de la docència presencial i traslladar-la en el món virtual, i allò que no es pot fer en la docència presencial tampoc es pot fer en el món virtual. El professorat
Si ho considera oportú, pot demanar a l'estudiant que ensenyi un document identificatiu per acreditar-ne la identitat. Això és molt important que ho afegim, com us deia, en el correu electrònic que enviem als estudiants per convocar-los o a través del Moodle quan els convoquem els estudiants a la docència virtual, perquè així ja, com a mínim, els hem avisat que jo te puc demanar la identificació. Sí? I llavors, crec que no cal que m'expliqui més, i el quadradet típic, la clàusula típica de protecció de dades personals, que en aquest cas, a diferència de la docència virtual, haureu vist que és una mica més àmplia, perquè ho hem considerat que és més que com que hi ha hagut moltes protestes d'estudiants, hem considerat que com més informació els hi donem més als estudiants, com per exemple, que els diguem que estem legitimats per una llei orgànica d'universitat i a més ho posem, doncs creiem que potser hi ha estudiants, hi hauran menys queixes d'estudiants a la visualització de les imatges, sí? I em sembla que aquí, Toni, te passo la paraula perquè ens hem partit una mica la presentació. Gràcies. D'acord, moltes gràcies, Mireia. Bueno, seguirem en la mateixa línia. Estem veient les diferents modalitats i avaluant-les totes. Llavors, en el tema dels exàmens orals, només cal que... Només en el cas en què hi hagi un sol docent, s'hauria de gravar. Això no vol dir que sigui obligatori gravar-ho. Això sempre queda en el vostre criteri. Però si hi ha més d'un docent, ja no és necessària la gravació, perquè si aquesta gravació es realitza és per garantir el dret a revisió. I com ja hem pogut verificar, si hi ha més d'un docent, no fa falta aquesta gravació per diguem-ne, que l'alumne tingui la certesa doncs, que l'avaluació es va fer com s'ha finalitzat l'avaluació, i perquè hi ha dos docents, no? No m'enredo més amb això. Llavors, en el cas en què s'hagi de gravar, la gravació ha de ser íntegra, no pot ser parcial. D'acord? Llavors, el que és important, i és una cosa que hem comentat abans, és que s'utilitzin les eines corporatives. I això és important perquè el fet d'utilitzar un servei o una eina corporativa significa que la relació hi té que la universitat hi té una relació contractual amb aquesta empresa que ens dona aquest servei, per exemple, si és un servei extern, no? Llavors, aquesta relació contractual ens garanteix un correcte tractament de les dades. Llavors, si nosaltres fos el cas que utilitzéssim un servei que no el tenim a través de la universitat, i dipositéssim dades de caràcter personal, realment aquella tercera empresa s'està convertint en un encarregat del tractament. I això, la llei de protecció de dades, ens obliga a mantenir-ho en una relació contractual. Llavors, dit això, les eines permeses, i és el que recomanem, és que s'utilitzi el Microsoft Teams o l'Adobe Connect. No? Llavors, qualsevol qüestió sobre aquestes eines, l'ús i tot això, el Servei de Recursos Educatius té tots els manuals que necessiteu. És important informar sempre a l'alumne d'aquesta gravació, vale? I que és obligatori. Llavors, aquesta gravació hauria de cobrir l'àmbit on es situa l'alumne, si és el que requeriu, doncs que es vegi el seu espai de treball, etc, etc, i sempre advertir-lo, com comentava molt bé la Mireia, que en aquest entorn no apareguin terceres persones ni qualsevol cosa que pogués afectar la privacitat. I és responsabilitat de l'alumne assegurar-se que això sigui així. És a dir, que si accidentalment passa alguna cosa, no és responsabilitat vostra que això hagi passat. Però és molt important que ho notifiquem. Llavors, sempre aquesta gravació és per identificar a l'estudiant, vale? I garantir els seus drets. D'acord? Mireia, si passes a la següent, sisplau. Val? Aquest seria el text que hauríem d'acompanyar en qualsevol enllaç o qualsevol correu on hi proporcionem l'enllaç en aquest alumne perquè accedeixi a la...
a l'entorn del Teams o de l'Adobe o el que sigui per poder fer aquesta avaluació. D'acord? Té el mateix format que els altres, és molt explícit, està fet expressament per esvair qualsevol mena de dubtes i també per evitar-vos a vosaltres que tingueu qualsevol problema amb cap alumne que s'ho vulgui remirar molt. D'acord? Mireia, sisplau. Llavors, en la defensa dels projectes, seguint el mateix principi que acaba de comentar-vos, en els projectes de final de grau i projectes de final de màster, sempre hi haurà més d'un membre del tribunal. Per tant, no hauríem de gravar. ¿Vale? Es pot visualitzar, però no es pot gravar. D'acord? Això és així perquè, com que ja no és imprescindible gravar-ho per garantir els drets de l'estudiant, el fet de gravar-ho seria excessiu. I, per tant, ja estem incomplint aquesta filosofia de protecció de dades que manté l'RGPD. Llavors, no el gravaríem mai. No és necessari el consentiment ni de l'estudiant ni del professorat, d'acord? I sempre els estudiants es podrien negar per una causa justificada. Bueno, això és recurrent. En tot cas, el professor sempre pot demanar als estudiants que s'identifiquin. No és obligatori. És si el professor ho requereix perquè necessita tenir la certesa de la identitat d'aquest alumne. Si hi ha més persones, si hi ha més alumnes, sobretot en aquesta visualització, sí que és possible que l'estudiant només mostri, per exemple, el DNI amb la seva foto i el seu nom i tapi altres camps que no són imprescindibles, com per exemple la data de caducitat del DNI, etcètera, etcètera. No? Són dades que no fan falta i que no tindria per què ensenyar. Llavors, això és perfectament possible. Aquest seria el quadre informatiu que adjuntaríem amb aquest cas. D'acord? Veureu que el Moodle, els companys del Servei de Recursos Educatius, han posat la documentació necessària i en les directrius de l'avaluació no presencial teniu les clàusules per al cas de visualització i les clàusules per al cas de gravació de les proves. D'acord? Doncs llavors, com a referència, ho tindreu sempre disponible allí. Bé? Llavors, què hem de fer per garantir el compliment de protecció de dades? I garantir el compliment de protecció de dades significa protegir els drets de l'alumne i també protegir-nos a nosaltres com a organització i com a docents de qualsevol possible responsabilitat. D'acord? Llavors, l'enfoc de la càmera. S'ha d'enfocar a l'espai de l'estudiant. Si vosaltres requeriu que es pugui enfocar, per exemple, el que és la taula o la pantalla o el teclat o el propi estudiant quan ha de fer l'examen. Això ja ho hem vist. Hi ha certa casuística en què hem de vigilar com fa l'examen escrit, per exemple. Doncs seria aquest cas. Hi ha d'altres casos que només és per tal de identificar o validar la identitat d'aquest alumne. Doncs el que toqui a cada moment. Sempre s'adjunten la informació i no estaria de més comentar-ho, advertir en els alumnes que són responsables de la privadesa de la zona de treball. Hi ha hagut molts de moviments entre universitats amb l'ús d'eines que se'n diuen de proctoring. Això són eines que fan utilitzant tècniques biomètriques i d'altres tipus de dades per identificar l'alumne, no? Reconeixement facial, etcètera, etcètera. Llavors, no hi ha una regulació sobre aquest ús de tècniques. Diguem-ne que legalment no estem coberts per poder utilitzar aquest tipus d'eines i, per tant, queden descartades avui per avui. Vale? L'estudiant sempre podrà escollir si accedeix amb aquesta conferència o en aquesta reunió online, etcètera, etcètera, amb un dispositiu o un altre. Vale? El que no podem utilitzar, el que no li podem exigir a l'estudiant, i seria perquè es consideraria excessiu, és l'ús de dos dispositius. És a dir,
utilitza, activa amb la webcam del teu ordinador perquè jo et vegi tu, i a més ho fas des del mòbil, la webcam del mòbil, perquè pugui enfocar el teu espai de treball. D'acord? O sigui, utilitzar dues càmeres es consideraria excessiu i no podem demanar-ho. A més, no podem demanar als alumnes, si nosaltres volguéssim utilitzar un servei de tercers que no és de la pròpia universitat, però que nosaltres, diguem-ne, li demanem a l'alumne que sigui el que es registri perquè l'utilitzi, i així, per d'alguna manera, nosaltres no l'estem registrant i nosaltres no estem rebent les seves dades, etc. Ens veiem en l'obligació d'advertir-vos de que això no ho podem demanar, no ho podem exigir als alumnes, perquè llavors si estem demanant que entrin en un servei de tercers on s'ha de registrar, on han de proporcionar les seves dades, i en aquest cas, encara que ells consenteixin, el seu consentiment no és lliure, sinó que està condicionat a la nostra petició de poder realitzar una prova, no? Llavors, no podríem, diguem-ne, obligar-los o induir-los a que es donguin d'altres serveis, no? Perquè llavors estaríem amenaçant, diguem-ne, els seus propis drets. He anat una mica ràpid. Mira, bueno, jo només volia comentar que en l'ús de les eines també inclou la conservació i el tractament de qualsevol fitxer, diguem-ne, que contingui dades, com per exemple les imatges. Que quan hagueu de fer la identificació dels usuaris, per exemple, a través de l'Evia, que podeu veure la fotografia de l'usuari, si és suficient veure a través... a veure, que si vosaltres coneixeu l'alumne i sabeu que és qui diu ser, és suficient, no? Si ho heu de verificar amb la seva imatge, que pugueu fer visionant a través de la càmera, i amb les fotos que hi ha a l'Evia, hauria de ser suficient. Us demano, per exemple, que no agafeu i us descargueu prèviament totes les fotos de l'Evia amb tota la bona intenció del món, que diguis per si de cas, no? Perquè l'estareu descarregant en un equip propi, esteu ficant dades de caràcter personal en aquell equip, i s'haurien d'assegurar certes mesures de protecció i d'eliminació segura de dades, etc, etc, que, clar, almenys nosaltres no sabem si ho podeu complir. Llavors, evitem aquest problema visualitzant directament les dades contra l'Evia. D'acord? I sempre que haguem de comunicar, compartir o publicar dades, realitzem-ho a través dels canals oficials que la universitat posa a la vostra disposició. Qualsevol necessitat que no trobeu coberta a través de l'SRE o del propi servei d'informàtica, hauríeu de sol·licitar-ho. I aprofitaré per comentar-vos sobre un document que a mi em sembla que he de felicitar els companys de l'SRE, que han fet el d'estratègies i eines per l'avaluació no presencial en línies, on realment s'ha aconseguit condensar i deixar de forma molt clara les diferents tipologies de proves que podeu realitzar i quines coses heu de tenir en compte, no? Us recomano que feu una bona lectura, perquè estic segura que qualsevol necessitat que trobeu la podreu trobar resolta en aquesta documentació, i si tot i això hi haguessin cap dubte en quant a privacitat, protecció de dades, en quant què podem gravar, no podem gravar en aquest moment o aquest altre, doncs estem a la vostra disposició directament o a través del propi SRE, que ens canalitza moltes de les vostres consultes. Toni, Mireia, tenim algunes preguntes en el chat que us passaria ara, si us sembla bé. Molt bé, molt bé. Deixo de compartir pantalla. Bueno, aquí teniu el correu electrònic del DPD i teniu informació a la seu electrònica urb.cat/rgpd, que hi ha un apartat que no hem fet gaire difusió, Toni, de preguntes freqüents.
en general, que trobo que hi ha moltes preguntes freqüents recollides que les han fetes a base de consultes que hem fet, que hem tingut bastant reiterades. No d'avaluació virtual, perquè esto es nuevo para todos, sinó en general sobre la matèria de protecció de dades personals. Sí, comentar-vos que estem preparant aquest web, és, diguem-ne, la part pública del web de protecció de dades de la URB, i estem preparant diguem-ne, una versió interna on hi haurien aquests facts i moltes altres coses molt més pròpies del nostre àmbit o del nostre cas, que encara no està disponible, però esperem que les properes setmanes o potser mesos ho puguem tenir disponible. Javier, si vols, no sé si prefereixes compartir la pantalla amb les preguntes, que les vegi tothom, o vols... Sí, estan plantejades en el chat. Estan plantejades en el chat. Mira, la primera és del Pere, que deies en relació a lo de la gravació íntegra que comentaves, Toni, que si hi ha un tal de connectivitat, que se suposa que ha de començar des de l'inici de l'examen o simplement al mig, quan es retoma la connexió, ha d'informar d'aquest fet o... Això està previst, i això, Javier, em sembla que tu ho saps, està previst en les directrius sobre l'avaluació i les orientacions sobre les avaluacions a distància. Què passa si s'interromp en algun moment la connectivitat, oi? Sí, però el Pere se referia al fet que ha comentat Toni, de que la gravació ha de ser sempre sencera. Llavors, si passa això, si ha de començar des del principi per tenir-la sencera o simplement pot informar d'aquest fet quan se reanuda o alguna cosa similar. Sí, la segona opció, Toni. Bueno, sí. Toni. Sí. A veure, sí que és veritat que, o sigui, hi hauria un tall, però entenem que hauria de continuar. És a dir, quan diem íntegra vol dir que el que no podem fer és gravar al principi de l'examen quan identifiques l'alumne i només la part final quan, per exemple, t'ensenya el resultat, etcètera, etcètera. Comentem íntegra vol dir que ha de recollir la prova. Qualsevol incidència de desconnexió, etcètera, etcètera, doncs se reprèn. Recordem que la gravació és només en exàmens orals quan hi ha un sol docent. Llavors, íntegra també es refereix a que s'ha de gravar tant el docent com a l'estudiant, és a dir, tant el docent que pregunta com la resposta de l'estudiant. També íntegra es refereix a això, és a dir, tu no pots gravar només a l'estudiant quan respon, sinó ha de gravar la prova completa. De fet, és el mateix que es fa amb les proves presencials, que són orals quan hi ha només un sol docent. Això ja existeix. Sí? Correcte. Llavors, la següent pregunta la feia l'Arantxa i feia menció a quan dèiem de guardar les gravacions en els espais virtuals habilitats, que quins són aquests. Jo entenc que això es refereix a que tota evidència de gravació i també evidència d'avaluació, una resposta a un qüestionari o una tasca dins de Moodle, s'ha de mantenir en espais no personals, sinó oficials de la universitat. Llavors, Arantxa, jo crec que la resposta, ara me corregiu si no l'encamino correctament, seria que les gravacions fetes en Adobe Connect, que automàticament queden a l'aula de Connect, simplement cal ocultar-les pels estudiants, si és un examen, perquè no puguin veure la resta, i, evidentment, mantenir-les allí no esborrar-les, el mateix que no esborrem una tasca o un examen fet per un estudiant. I entenc que en el cas del Teams, crec recordar que així ho van reflectir a la guia, la idea és fer servir l'espai de OneDrive que tenim cada personal de la URB. No sé si és això correcte o voleu puntualitzar alguna cosa. És correcte. Sí, correctíssim. I luego... Ana Inés preguntaba cuáles son las causas justificadas para negarse a grabar, cuando comentabas la posibilidad de negarse. Sí, és difícil fer una relació detallada perquè són causes molt específiques i, a més, és la sol·licitud de l'estudiant. Primer, l'estudiant hauria de dir que té una causa justificada, diguéssim. Nosaltres, quan ens hem plantejat que podria haver una causa justificada, hem pensat en circumstàncies relacionades amb salut, amb diversitat funcional o fins i tot de violència de gènere per algun motiu d'aquesta característica. Però, clar, totes les causes justificades i excepcionals s'han d'analitzar una per una i és l'autoritat acadèmica qui decidirà en qualsevol cas si és causa justificada o no. Entenc que en aquest cas ha de fer una sol·licitud al professor, dir el motiu i per al qual es nega. Sí? Toni, no sé si vols afegir alguna cosa. No. El Pere torna, abans de dar pas a la següent pregunta, el Pere tornava sobre el tema de les gravacions de Teams, que si en lloc de
en el OneDrive se pueden guardar en el Moodle de manera oculta, entenc que sí, que és un repositori institucional, no personal, té les seves còpies de seguretat i ahí se pot mantenir curs rere curs, mentre no sigui accessible per ningú més. Uh-huh. I Rafael Juan pregunta una cosa que penso que no és possible, i que, però millor us explicaré a vosaltres i que ja va bé que la pregunti perquè quedi clar, que és, es pot demanar a l'alumne que faci un examen amb l'ordinador o tablet sense càmera i al mateix temps que faci servir un segon dispositiu com el mòbil per gravar l'àrea de treball? Seria mentre només li demanem un dispositiu, diguem-ne, en la gravació. Sí, la intenció del comentari que hem fet era que no li demanem a l'usuari escolta, activa el portàtil, un altre webcam i el mòbil, és a dir, tampoc no necessitem aquí una gravació completa, perquè seria, vull dir, completa. Hem d'evitar el cas excessiu, no? Llavors, si nosaltres requerim la visualització de l'estudiant, pot estar fent l'examen en el portàtil i que aquesta visualització es faci a través de la càmera del mòbil. I que Toni, i que enfoqui també tot l'àrea de treball de l'estudiant. Això és correcte. Sí, és la idea. Vale. És la idea sempre vale, i quan... Vale. A veure, hem de garantir la privacitat, no? Llavors hem d'avisar a l'estudiant prèviament que li demanarem això de l'àrea de treball. Molt bé, perfecte. I ja l'única que... Disculpa, em veig una consulta que m'ha semblat interessant del Josep Maria Banús, que diu que hi ha casos en què la foto del DNI, clar, no fa justícia a l'aspecte actual de l'alumne. No? Realment, i em sembla que això, Maria, em faràs memòria, em sembla que va sorgir que podem utilitzar qualsevol document acreditatiu legal per acreditar-ne l'identitat. Els documents que es permeten són el carnet d'estudi. Això està regulat en normativa acadèmica. Llavors, només ens hem referit, no cal inventar coses noves. Llavors, i a més està recollit en les directrius, que recordo que això va insistir el Javier que es posés, que només es pot identificar amb el carnet d'estudiant de la universitat, el DNI, NIE o passaport. I això ja està recollit en la normativa acadèmica. De fet, en el presencial també ens ho haurien d'haver qüestionat. Sí. Això en el document aquest de les directrius d'avaluació que comentàvem, apareix especificat. URB, el carnet URB, el DNI, el NIE o el passaport. Vale? Em sembla que vam arribar a comentar sobre el carnet de conduir, però en segons quins àmbits no es considera un document acreditatiu vàlid? No està contemplat en la normativa, Toni. Uh-huh. Llavors no el van posar per això. Hem de recollir allò que diu la normativa, no podem anar inventant. Uh-huh. Nosaltres no podem donar solucions, diguéssim, més enllà de la normativa, sí. En aquest sentit. Són els mateixos documents acreditatius que acceptem per, bueno, tret del carnet URB, per exemple, per altres tipus de tràmits que fem. Molt bé. Pues aquesta era la pregunta que quedava en el chat posada. No sé si alguna persona té alguna cosa més que preguntar o alguna persona que no pugui tenir el chat activat, que a vegades passa amb el Teams, si vol activar la veu i intervenir oralment, pues entenc que ara seria el moment, no? Bueno, sembla que no hi ha dubtes. Segur que quan posem en marxa i plantegem una prova, segur que surt alguna, però bueno, per això, com deia Mireia, teniu l'adreça de contacte i el suport per a poder plantejar en el moment que us surti. I ja està. Aquest document que has comentat abans de preguntes freqüents, Mireia, pues, també no ja sabem des de... Perfecte. És en general, campus, eh? Campus virtual, etcètera. Sí. I només recordar-vos això, que aquestes guies a les que hem estat fent menció tota l'estona, Toni i Mireia, són les que se van posar en circulació a finals de la setmana passada, crec recordar, sí. I que van penjar a la portada del Moodle, i també al menú d'ajuda de Moodle estan penjades i que ahir mateix van fer alguna petita millora en un parell de taules, sí. I que us vam informar a través de la comunitat en tots els enllaços. Sí. Van considerar idoni augmentar la informació que hi havia en les taules, precisament perquè sabem que els estudiants
en algunes institucions, per sort en la nostra potser no tant o no m'he enterat, estaven una mica en peu de guerra per tot això. Llavors ens vam dir, doncs informem més a les estudiants i així ens quedem com a més tranquils, donem legitimitat als nostres tractaments. Sí? Sobretot el tema de... Sí. Sí, perdona, penseu que al cap i a la fi la intenció de tot això és... a veure, complir la legalitat i, sobretot, evitar situacions de risc en l'ús de les dades i les seves conseqüències, d'acord? I llavors, doncs, si ens limitem a seguir aquestes poques normes, creiem que estem coberts i que evitarem qualsevol mena de situació que pugui ser problemàtica. Molt bé. Jo només afegiria, més allà de les normes, que entenc que tot això del control dels estudiants mentre fan la prova, que és un neguit que tenim tots ara, haurien també de, sobretot de cara ja al proper curs acadèmic, perquè estic segur que en el dia a dia tenim, o sigui, aquests exàmens avaluatius finals, ¿vale?, haurien de ser una conseqüència lògica de lo que venim treballant amb els estudiants cada dia en les tareas de l'avaluació contínua i formativa que tenim en la casa, ¿no? Llavors, pot ser que cal exercir control, és evident, però tampoc crec que sigui necessari obsessionar-nos amb això. Jo penso que entenc que hi ha excepcions, classes com més alumnes i classes amb menys alumnes, però entenc que l'avaluació, si la tenim repartida i formativa al llarg del curs, no hauria de provocar aquests neguits al final, no? En una prova que se la juguen tot. Seria una conseqüència lògica de lo que t'han vingut treballant durant el curs. Però entenc que això és molt complicat, però bueno, penso que és el camí de futur que hem de continuar mirant. Clar, el que no podem veure és que allò que fèiem de forma presencial, això també ens passa a nosaltres en el treball, no només en els exàmens, no? Allò que veníem fent de forma presencial potser no la podem adaptar íntegrament a la forma a distància. Llavors, ens hem de reinventar tots. Nosaltres ens hem hagut de reinterpretar, ens hem hagut de reinventar adaptant normes i els docents suposo que us heu de fer un esforç i esteu fent un esforç lloable en reinventant-vos en aquesta avaluació a distància que no estem acostumats perquè som universitat presencial. Molt bé. Pues jo només ja agrair-vos haver fet aquesta sessió. Penjarem la gravació perquè pugueu consultar-la més endavant, però penso que ha sigut molt adient i molt fructífera per a solucionar unes quantes dubtes al respecte. Ara us posem en el chat, a los asistents, l'enllaç a l'aula virtual on està l'enquesta de satisfacció, que això és adient, estic buscant-la a la vegada, que això és adient, bueno, adient no, és el mecanisme que tenim de, entre cometes, passar llista per a poder després emetre el certificat d'assistència, perdó, que és que estava fent-lo a la vegada, ja teniu al xat l'enllaç a l'enquesta, ¿vale? Pues molt bé, moltes gràcies, Toni, i moltes gràcies, Mireia, i a tots els assistents. Que tingueu un molt bon dia. Molt bon dia, moltes gràcies. Adéu, moltes gràcies. Adéu.